Quan vinguem a la comissió aquest dilluns, ens trobarem que la taxa que ens havien posat era de 100 euros més 25 del tràmit, 125 entre setmana, i 200 més 25 del tràmit, 225 el cap de setmana. Nosaltres preguntarem als pobles del voltant i podem veure que la majoria de pobles de la Ribera és gratuït. Potser en Castelló, el dia del Far, Benifaió, el Musafes, la Gemesí, Benicull, Antella, Rigol, Guadassuar, Llombai, Carlet. I després els pobles on sí que trobem taxa veiem que era més baixeta, o prou més baixa en alguns casos, del que se plantejava. Sí, podem veure Sueca 0 euros entre setmana i 120 euros el cap de setmana. Podem veure Corbera que és 100 euros si cada entre setmana o cap de setmana. Podem veure Carcaixent, que se va comprar en la comissió, que són 90 euros que arrasem a l'Ajuntament i 200 euros en la limitat de Sant Carpinxada. I per tant veiem que la Pola anava a ser el poble més car de la comarca per a fer aquest tràmit o dels més cars, exceptuant que va haver algun cas que no coneguem, i en aquest plantejament anem a fer un no. Però veient la rectificació de baixar la taxa per a que es queden 75 euros entre setmana més els 25 euros i 125 el cap de setmana més els 25 euros del tràmit, ho veiem més acceptable, continuem sent els pobles més cars, però ho veiem més acceptable, i per tant els farem una abstenció perquè se van guanyar vostès. En aquest cas l'abstenció se van guanyar vostès i tenim una nota.